Hola, bon dia, boletaires. Avui hem canviat els bolets per l'aire fresc i les vistes de les alçades i... Bueno, he dit, m'aniré a maltractar una miqueta, una excursió al Comabona, un dels cims emblemàtics de Catalunya, a la Serra del Cadí, de 2.547 metres d'alçada. Hem pujat pel cantó del Berguedà, de Gisclareny, que hi arribem a través de Bagà. I bueno, ara fa una miqueta hem arribat aquí al cim. Vaig en solitari. Aquí tenim el cim. El dia de Sant Joan. Hem pujat per aquí, aquest vessant d'aquí, que és el que haurem de baixar, que ara s'amorra la boira. Aquí tenim el cim i us ensenyo una miqueta les vistes sense mirar de fons en baix perquè aniria a espetegar a les profunditats més profundes. Aviam, aquí tenim tota la plana de la Cerdanya. Anem a ampliar una miqueta el massís del Carlit. Això és França ja. Anem tirant cap aquí. I aquí veiem el Puig Pedró, que seria aquest d'aquí. Tot això seria el Sir d'en Gorgs. Anem tirant cap aquí. I arribem al sector de la Tossa Plana de Lles, aquí sota del núvol, amb la Muga, el Pic de Setut. Aquí veiem la tossa que hi ha aquí sota el núvol hi ha la Muga, i la tossa seria aquí on hi ha les congestes de neu a dalt de tot, el pic més alt de la Cerdanya catalana de 2.916 metres. Cap a l'esquerra